Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Tresafort i així estem en el Mirador dels Borja de Gandia, un espai a l'aire lliure per a parlar, escolten, estos conceptes: identitat, interculturalitat, multiculturalitat, art, estètica, ètica, actitud, sense oblidar la interacció, el diàleg, la comunicació. Són conceptes amb els quals s'està treballant l'alumnat de 5 anys d'infantil del Col·legi Cervantes. Està treballant baix un projecte que s'anomena 28 Valencians, perquè són 28 joves d'infantil que estan treballant d'una manera molt activa i interessant. I anem a conèixer-ho de la mà de la persona responsable en este programa. Ell és Salva Ferrer, que és educador del Col·legi Cervantes de Gandia. Salva, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja hem parlat amb tu sobre moltes iniciatives interessants, projectes. Una persona que no para, implicar ara als infantil, a l'alumnat de 5 anys del Col·legi Cervantes. Anem a conèixer el detall, com s'ha treballat, quines activitats, línies de treball, però comenta'ns quin és l'objectiu d'aquest programa 28 Valencians. Pues la veritat és que en un principi ha sigut també d'una manera també molt natural i molt espontània, en un any molt difícil, per cert, que hem anat treballant coses al marge de lo millor del dia a dia més tradicional, diguem-ne, i tot va anar configurant-se al voltant de la interculturalitat, la multiculturalitat, la identitat. Clar, són paraules també molt grans per a parlar de xiquets i xiquetes de 5 anys, però sí que és veritat que són projectes que a partir d'ells el primer objectiu és l'experiència, tot el que experimenten dins de l'aula, i sempre més enllà es pot plasmar alguna cosa que pot servir a altre alumnat, a ells també, i d'ací uns anys serà un poc el que quedarà d'aquesta etapa que han tingut tan magnífica i tan bonica que és la d'infantil. Exigeixen un poc de les matèries, no? De les assignatures ja arreglades, jugar un poc en aquesta interacció, en aquest diàleg, en aquesta comunicació. Això els enriqueix com a persones. Sí, jo crec que sí, tot enriqueix i tot suma, perquè nosaltres també enguany, per això te deia jo de la peculiaritat, no? de la situació que estem vivint tots, que no cal recordar-la, no? Tots ho sabem, i és veritat que vam també posar en marxa un taller de mindfulness i de yoga, i tot al voltant d'això també la performance, i sempre dius certes inquietuds que van anar configurant-se en un projecte més artístic. Teníem 2 grups de treball, és de 2 de 5 anys, i a través d'ells sí que és veritat que en un principi se podia dir d'interculturalitat i multiculturalitat, però al final es va plasmar sols en 28 valencians, que es quedarà com un hashtag, que també el divulgarem i el compartirem a través de xarxes i de tot, i seran els xiquets i les xiquetes que han participat, perquè el futur serà com ells construiran la seva identitat valenciana, perquè són 28 xiquets i xiquetes valencians que formen part d'un col·lectiu multicultural. Anem a dir, en un primer moment, multicultural. Comentes tu, estem parlant d'aquests temes d'interès on es treballen aquests 28 valencians, xiquets i xiquetes de 5 anys d'infantil del Col·legi Cervantes. Parlem d'identitat, i ara sí, jo plantejava al principi interculturalitat versus multiculturalitat, perquè són conceptes que tenen matisos. Sí, exacte. Nosaltres sempre també volem aplicar, perquè, per exemple, l'aula que tu treballes a l'escola, a l'institut, a la universitat, una aula pedagògica, diguem, està dins del món, està dins de la seva realitat, dins de la seva comunitat, dins del seu barri, i nosaltres, dins de Corea, dins de Gandia, Gandia és una ciutat multicultural. Sí. Això és evident. Però jo no dic perquè això no ho he de respondre jo, però la diferència entre interculturalitat i multiculturalitat hi ha una paraula clau, que és el diàleg. I una altra, segona, que també igual d'important, que és la inclusió. I tot això, si ho trasllades també a la pedagogia i a l'aula i a l'educació, jo crec que queda bastant clar. Tot això és una experiència artística, formant com a persones, ja en l'edat de 5 anys,
Parlem n'hi ha diverses obres, no? N'hi ha un homenatge a Santiago Sierra. Sí, perquè en un primer moment, tot arranca d'ahir, perquè en un primer moment jo sols pretenia a lo millor posar en pràctica aquesta obra, que és molt interessant, que sempre estan, tots els xiquets i les xiquetes estan d'esquenes. És una obra també molt un referent de Santiago Sierra, que és un artista contemporani espanyol reconegut internacionalment, i això sempre ja t'impacta en un primer moment, t'impacta, te crida l'atenció i te fa reflexionar i pensar per què estan d'esquenes. I això jo ho lligue, i nosaltres, els docents, ho lliguem que l'escola, l'aula, els xiquets i les xiquetes, la comunitat educativa no pot estar d'esquenes a la seva comunitat, a la seva ciutat, al seu barri, a la seva cultura. Anem, perquè no és l'únic homenatge a Santiago Sierra, hi ha un homenatge a Joan Fontcuberta, quadern d'apunts, però abans d'analitzar-ho veiem este vídeo. Allí sabem, ese homenatge a Joan Fontcuberta que ha donat este quadern d'apunts. Doncs mira, ara sí ja parlem de Joan Fontcuberta i d'aquesta obra, que també és molt sutil. Així ja, si la gent ja se n'adona, ja apareixen els rostres, ja tenim la imatge. Aleshores passem d'eixa sospita o ocultació de per què estan d'esquenes a ja poder crear una comunicació més directa perquè la mirada és fonamental, per a que hi haga interlocució i per a que el diàleg siga complet. I en la imatge també hi ha un component pedagògic molt important avui en dia, que és com tractem la imatge, no hi ha cap imatge innocent, i la gestió i la sobreexposició, no diguem exposició de les imatges, és alguna cosa que tots hem d'anar reflexionant al voltant d'elles. I els xiquets i les xiquetes, tal vegada avui en dia, els de 5 anys d'infantil, no estan exposats en les xarxes. Sols faltaria això. Però en 4 dies ja estaran. I no sé si aquesta metàfora també de l'aparició, de la sombra, de la horizontalitat entre tots, tot aquest joc és un poc les imatges, la presència de les imatges i moltes vegades la càrrega
la càrrega que implica, com dir, si no controlem bé les imatges, tal vegada aquestes imatges, el que diu Joan Fontcuberta, que se tornen furioses. Ell diu el concepte ese de la fúria de les imatges. Hi ha una frase que ha reflectit en el material que ha donat de si este projecte, que és analitzar una obra d'art contemporani no consisteix en intentar averiguar què va voler dir l'autor, sinó en generar el vostre relat propi, el nostre propi coneixement a partir de la proposta que l'autor construeix mitjançant el llenguatge visual. Ahí està una cosa molt important, i això sí també m'encanta, perquè així hi ha implícit un element narratiu, que quan estem parlant de diàleg, quan estem parlant d'imatges, quan estem parlant d'interlocució, d'interacció, aquest aspecte narratiu és el que apuntarà el dia de demà com aquests xiquets i aquestes xiquetes construiran la seva pròpia identitat i la interculturalitat entre totes les cultures de les que formen part. Aleshores, això també té una referència clara amb el títol del treball, perquè Quadern d'apunts és un títol molt important d'un autor que ja van treballar fa uns anys, un pintor expressionista, Marc Rothko, que ell, que això molta gent no ho coneix, que ell és molt reconegut, però en l'any 1934 ell va escriure Quadern d'apunts de les seues experiències pedagògiques amb xiquets. I aleshores, Quadern d'apunts, si veu, pensem, té un aspecte estètic lligat a l'art i també té un aspecte narratiu lligat a la paraula i a la reflexió com a una reflexió interna de la pròpia persona i sempre també en contacte amb els altres. Estem parlant de Quadern d'apunts, però votem a una altra etapa d'aquest programa, que és un homenatge a Bill Viola, i també destaquem una frase. La base del meu treball és el dubte, el no saber, la pròpia pèrdua, les preguntes, no les respostes. Així parlem de la simbologia del gest en este homenatge a Bill Viola. Així tancaríem el cercle un poc, evidentment sempre els cercles són molt oberts, però així el plantejament ja és que tal vegada tot comença per una pregunta. L'art, i sobretot, tot l'art, però l'art contemporani encara més, se fa preguntes sobre la realitat. I així també, a mi m'agrada parlar també d'un concepte que se parla molt d'honestedat. I honestedat també pot sonar també molt gran, però la honestedat simplement és parlar de la realitat, o el que diu, per exemple, a mi m'agrada molt una artista contemporània síria, que és Yara Said, que diu com un artista pot plantejar-se no reflectir els temps en els que està vivint. Aleshores, això traslladem-ho a un docent o a un pedagog i és el mateix. Aleshores, tot això se'n va a... si ja parlem també com la paraula de comunicació, la comunicació també moltes vegades és corporal, és no verbal. I el gest, moltes vegades els gestos són molt importants en societat i en qualsevol camp del coneixement. I així, esta obra parla d'això, dels gestos. Així és, tu de fet replegues una altra frase d'Isidoro Valcárcel, que és l'art sempre és un gest personal. Estem parlant de la simbologia del gest, este homenatge a Bill Viola, que en este treball ha donat com a resultat este vídeo. Veiem.
Bueno, ahí estava aquesta simbologia del gest. Comentem molts aspectes més que interessants i sobretot treballar-los en joves de 5 anys, no? En aquest cas alumnat del Col·legi Cervantes. Suposo que la reacció haurà estat de sorpresa, no? Dels nanos implicats en d'estos 28 valencians. Com ha estat treballar amb ells i la reacció? Doncs la veritat és que és una cosa curiosa, perquè això també en el taller que t'he comentat abans de que hem posat en marxa de mindfulness i de yoga, moltes vegades pensem que no són conscients del que fan i després espontàniament te fan coses que dius, ai, però si això estaven treballant abans o no volien o deixaven de voler. En definitiva, la veritat és que en espontaneïtat, en naturalitat i en molta llibertat, perquè això també va lligat a que tot no s'ha treballat en un grup en concret, s'ha treballat fonamentalment en 2 grups, que són de 2 tutores companyes meues, Pepa Miret i Maria José Cuellar, que Maria José Cuellar és la meva tutora, diguem, que és la que col·laborem els dos mà a mà en l'aula, i després també ens ha ajudat molt Rocío Espósito, que és una mestra, que ho serà en un futur, evidentment, que està de pràctiques amb nosaltres i també ens ha tirat un cable. Suposo que ha sigut un plaer, Salva, no sé, aprofundir en la ment, no? El anar posant esa llavoreta de cara a esas generacions futures i inculcant-los esos conceptes que estem parlant de diàleg, comunicació, multiculturalitat, formant aquestes persones, hauria sigut una experiència o està sent una experiència més que positiva. Sí, ja ho crec, perquè jo també te diria una cosa, que jo nosaltres, perquè n'hi ha que parlar en primera persona de plural, moltes vegades el que pretenem és crear un ambient i estar a gust dins de l'aula, perquè l'aula és un laboratori d'experiències, no d'ocurrències, sinó d'experiències i de pràctiques, i aquest és el primer objectiu. Si després fem coses paral·leles o que sumen i coses que se puguen visualitzar, que això també crea molt de comboi i crea també molta complicitat, benvingut, és benvingut. Però el primer objectiu és estar a gust i estar bé, i això ho hem aconseguit no sols en les nostres aules de 5 anys, en tot el cicle d'infantil, en el col·legi que jo també estic, és el meu primer any al Cervantes i estic encantat de treballar allí, i en definitiva, com també pensaven que era un any tan difícil, i realment doncs no ho ha sigut tant, no ho ha sigut tant. És una experiència novedosa, enriquidora i de la qual es beneficiaran al 100% el jove alumnat. Estos 28 valencians que veiem que aquesta llavoreta s'escampa a tota la comunitat educativa, en aquest cas del Cervantes, del Col·legi Cervantes. Salva, com sempre, un plaer parlar amb tu, que es portes així al temps de magazín de Telesafor, aquestes iniciatives, aquests projectes tan interessants, que és parlar del present, però sobretot del futur, no? per el que aporta. Així és que tenim ganes de conèixer aquests 28 valencians i tot el que han treballat amb aquests quaderns d'apunts, simbologia del gest, i perquè hi ha moltes activitats complementàries, performance, n'hi ha que complementen. Sí, perquè vaig participar, em van convidar a unes jornades de la Universitat de Sevilla, les jornades Cineda, que són d'art contemporani i de docència, i la veritat que a partir d'ahir em va encantar perquè ahir vam començar a plasmar certes idees lligades a la performance. I clar, nosaltres volíem lligar un poc també al projecte. I vam fer xicotetes microaccions que també hem anat compartint-les en les xarxes, i aquestes microaccions són molt interessants perquè sempre impliquen o comporten una pregunta. I després sense respostes. Aquestes preguntes són preguntes que se llancen, i aquestes preguntes jo les llançaria a la gent que tinga l'oportunitat de poder llegir-les, de poder reflexionar sobre elles, les llance no sols a l'escola, sinó a la ciutat, a Gandia. O sigui, quina Gandia volem, quina Gandia esperem i quina Gandia serà, perquè serà la que vulguem nosaltres. Està en les nostres mans. Moltíssimes gràcies, Salva Ferrer, com a educador del CEIP Cervantes de Gandia, i a seguir treballant en aquesta línia, que de segur que ho fan. A vosaltres. Moltes gràcies. Nosaltres, el Punt i Final, hem vist fantàstica aquesta iniciativa, de la qual han estat treballant directament aquests 28 valencians, 28 xiquets i xiquetes d'infantil de 5 anys del Col·legi Cervantes, d'ací de Gandia, de la mà de Salva Ferrer. Així és que ja veuen, el futur està en les nostres mans i cal treballar-ho amb propostes com aquesta. Gràcies per acompanyar-nos un dia més, i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos, així en Telesafor.